durant més de 20 anys va ser una passió i em passava hores i hores i hores al pavelló. Quan jugava amb l'infantil ja em feien jugar amb el cadet, quan jugava amb el cadet ja em feien jugar amb els dos, amb el cadet i el juvenil, el juvenil, el juvenil i el júnior, i el júnior i el sènior. I a partir em sembla que era el juvenil, em vaig treure primer el carnet de monitor, després el d'entrenador, després el d'entrenador superior. Per tant, van ser uns anys que em passava tota la vida en una pista de bàsquet, i persones com jo, que tenim caràcter fort també, i que anem bastant a la nostra, som anarquistes a l'hora d'anar per la vida, et fa comptar amb la gent, et fa jugar amb equip, et fa entendre que no pots anar per lliure tot el dia i sumar. I jo crec que el bàsquet, tant a la vessant de fer d'entrenador com a la vessant de jugar, si això ho veu algú de quan jugava dirà no la passava mai, però hi tirava sempre de 3, però és veritat que crec que aquests esports de grup en general transmeten uns valors que són molt necessaris a l'època de formació. Sabadell, en un moment determinat, la Caixa de Sabadell diu ara hi posaré calés, i van començar a agafar un equip i van començar a pujar. Em van fer una oferta econòmica i me'n vaig anar, i això va ser un crim. O sigui, la gent d'aquí castellana s'ho va prendre gens bé. I el primer any vam coincidir amb el castellà. I vam anar a jugar aquí tot plegat, i imagineu-vos, no? Vaig passar a ser l'enemic públic número 1 del bàsquet de castellà, sí, sí. Alguns ho veien amb orgull, l'hem format i ara el portem cap allà. Jo sempre he portat el número 5 des de premini, des de petit. Amb 5 anys vaig començar a jugar i a castellà sempre he portat el 5, però als anys de Sabadell vaig portar el 8. De totes maneres, el 5 me l'he quedat perquè el porto tatuat aquí a l'esquena. Vull dir que no és molt gran, però es veu.